Cos desarmat tracta de desarmar el que s'ha armat abans del desamor. Està dividida en diferents actes, molt semblants entre si, però amb petites diferències. Solamente había una diferencia importante. Es que yo pensaba en inglés. L'obra estava interpretada per Rosa Ballarín, Laura Dorna, Esther Montblanc, Guillem Rodri i Dominic Burucchi, el director. Durant la representació, els ballarins anaven explicant les característiques pròpies dels altres actors, fins a descriure tots els personatges que es trobaven a l'escenari. Guillem és un mamífero de la espècie humana, Homo sapiens. És alto, no solamente físicamente, ¿no? Desde ahí arriba tiene una visión amplia del mundo. La propera actuació que podrem veure al Centre Cultural, titulada Arsènic i puntes de coixí, és de la companyia local Si fa no fa teatre.